Pere Macias va compareixer al programa Magazine de TV Ripollès per explicar els motius del perquè la línia R3 de Rodalies, que uneix les poblacions de Vic, Ripoll i Puigcerdà, fa molt de temps que pateixen tants problemes. Segons detalla el coordinador del Pla de Rodalies de Catalunya, aquesta línia circula per una complexa orografia, un fet que fa endarrerir els trens que recorren aquestes vies tan vulnerables. Bueno, el primer motiu és que, esclar, l'R3, no, la línia de Vic a Ripoll i a Puigcerdà, no, és una línia d'una gran complexitat orogràfica. Hi ha línies que són, diguem-ne, relativament senzilles, que passen per espais plans, per espais, diguem-ne, que no hi ha gaire res, no? I si tenim una línia que passa pel mig de la Manxa, no li pot caure cap arbre a sobre, perquè ens entenguem, no? Macias expressa que aquesta línia és més complicada de conservar com altres vies i aquesta, com moltes d'altres, es van deixar de banda durant una llarga temporada d'uns 20 anys. Assegura que la via, com més complicada és, més manteniment requereix. És molt més senzill conservar altres línies que no pas conservar línies com aquesta. Aquest és un fet. Un segon fet rellevant, i jo diria que, que aquest és un tema que cal tenir en compte, és que, per desgràcia, aquesta línia, com la majoria de línies del que podria dir el ferrocarril convencional a Espanya, ha passat una època molt llarga, gairebé jo diria 18 anys, des de l'any 2000 fins al 2018, com les coses comencen a canviar, sense versions notables. No? I és clar, com qualsevol cosa, és a dir, aquest estudi on estan, les càmeres que tenen, etc. Si passem anys i anys sense renovar-lo, sense fer-hi res, doncs les coses s'envelleixen i els motors, la maquinària, tot s'espatlla. No? La natura fa de les seves i, per tant, ens baixen marges o hi ha problemes amb els túnels, etc. Per tant, la infraestructura ferroviària, com qualsevol infraestructura, requereix d'un manteniment. Com més complicada és una línia, doncs més manteniment requereix. A causa de la inversió que es va fer a principis dels anys 2000 al ferrocarril d'alta velocitat, el ferrocarril convencional ha patit una davallada del manteniment. Des del 2021, però, amb el canvi de govern del 2018, s'està invertint en igualtat de percentatge en els dos ferrocarrils. Bé, a partir del 2018, com tothom sap, doncs, hi ha un canvi de govern a l'estat espanyol, no? I sobretot hi ha una decisió que és dir, a partir d'ara no farem allò d'invertir durant tots aquests anys, de 100 euros que s'han invertit al ferrocarril, 95 anaven a l'alta velocitat i 5 anaven al ferrocarril convencional, no? La proporció era tan elevada com aquesta, no? Això s'havia de revertir, no? I això no es pot revertir de la nit al dia, sinó que fan falta projectes, fan falta persones, etc. I es comença, doncs, a intentar revertir això de manera que ja l'any 2021, que era l'últim que està tancat, i el 22 encara serà més, ja s'han invertit més diners amb la xarxa convencional que amb l'alta velocitat. És a dir, ja hem equilibrat. Ara estem un 50-50, 45-55. És a dir, això ja es comença a notar que hi ha inversió a la xarxa convencional. El diputat va confirmar la presentació del seu llibre a Camp de Bànol que el tram de Vic a la frontera s'ha invertit 40 milions per millorar la infraestructura ferroviària.